Martí, que buscava l'altre cantó, recupera Germán, vol córrer, natació, Martí Antolín, que... Cuidado Martí Antolín, el refús, torna a tapar Juanito, se desvia la bola, fora. Que toca per Juanito, Juanito que encara Juanito, fixa Juanito, bicicleta, que Juanito que supera! Biel Martí, el refús. Connecta amb Biel Martí, quin toc d'esperó, arribarà Rosco, la lluita Rosco, se l'emporta perfecte Rosco, pilota per Biel Martí! Equip, natació també. Havia estat, a veure, la jugada, que Urilupi, Juanito! Gol, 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 gol de Juanito! Gol del Pirates, que bé, que bé! Ponce que encara se'n vol anar, Ponce, bon avantatge per Berni, que guanya, vem la dreta, Berni! A baix Josep Maria. Arriba la passada, que molt bé Dylan a la cobertura, no hi ha res, diu l'àrbit, pot estar per Pablo Serrano, deixa per Ponce! Quin peu de Josep Maria! Juanito, que encara el Pirata se'n vol anar, bicicleta, cuidado la pèrdua, a l'1 contra 1, la tindrà... Fora! Aguanta bé Urilupi, en defensa, cuidado natació, que ara vol córrer, que ve la pilota d'esquena, Martí Antolín que salva el refús, Martí Antolín en 2-3 que es pactin. Que juga per Berni, que juga per Juanito, que ve la incorporació, Juanito, que vol finalitzar, Juanito! Gol, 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 gol del Pirata! La contranatació que pot ser perillosa, és un 3 contra 2. Toca, cuidado, gol. Gol de natació Sabadell. Quina gran acció a la contra del club just després. Meneses que puja. Guanya bé Meneses, pot finalitzar Meneses! Tapa Josep Maria, cuidado el xut! Fora! Els 2 gols, Juanito. Juanito que guanya, bon avantatge per Hermosel! Tapa Josep Maria! Fora per Juanito. La pilota molt alta. I Juanito que la mata, el Pirata va buscar ficar-la dins. Cuidado contra la natació Sabadell, tira Josep Maria, és un 4 contra 2, Urilupi, Ponce, gol! L'ha tingut Hermosel, ara Pablo Serrano, busca Manovo, Lupi, Hermosel, Josep Maria! Ramou, no té pressa, aguanta la possessió i encara aguanta Meneses, pilota llarga a l'esquena per Berni, que la lluita, Hermosel, fora! La pilota dins per Dylan que la vol deixar de cara, Berni que lluita, surt Juanito, cuida la pilota de cantonada, que bé ho ha fet natació Sabadell, que la mou, gol! Quin golaç de Sabadell, 5. La pilota Dylan, connecta amb Octavi que gira sobre si mateix amb l'esquerra, Octavi Meneses! Quin peu de Meneses! Josep Maria que li deixen pujar, Rosco que aguanta la pilota en diagonal, que és molt bona, quina parada Meneses! Quina